Marga! Marga, on t'has ficat? Marga! Què? Que hem de començar! Estic llegint. Ah! Ada, Què? és que hem de començar. Que sí? Sí. És que ja t'ho deia jo, que hem de presentar Sí. els finalistes dels Jocs Florals del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Sí, és que n'hi ha molts i tots són preciosos, de veritat, eh? Sí. És que ens ha costat molt, la veritat. Ens ha costat... És que n'hi havia de molt xulos, Sí. Tenim molta feina. Els presentem? Sí. Els direm tots? Sí. I, escolta, que no s'oblidin de llegir... Xxt, Marga, deixa'm acabar, sisplau. És que tenim feina! Ai, va, doncs fem. Vinga, va, comencem, va. Marga, Digues. el conte que llegirem està basat en una història que es diu Una habitació sorollosa. El podem veure? Sí, i llegir també. Ah, molt bé. L'han fet entre tota la classe. És col·lectiu, perfecte. Bé, fan les ovelles, que són molt trapelles. Mentre les padrines, a poc, van a buscar les gallines. El proper és un conte audiovisual. Ai, sí, va, mirem-lo. Sí, el mirem? Sí. Com es deia? Els animals i les pomes màgiques. Sí. Mirem-lo. Els nens i nenes infantil us explicarem el conte de Els animals i les pomes màgiques. Vet aquí una vegada que un conillet passejava per el bosc. Es va trobar una dragolina que s'havia perdut. Què et passa, dragolina? Va dir el conillet. M'he perdut i tinc gana, va dir la dragolina. El conillet la volia ajudar. Vols que busquem un arbre on hi hagi taronges o pomes? D'acord, podem buscar un pomer perquè m'agraden les pomes vermelles. Passejant pel bosc, al costat d'un riu, troben un pomer gegant. Aquell pomer gegant era ple de pomes daurades. Era tan alt que no arribaven a agafar-ne. Per sort, molt a prop hi havia un esquirol que va escalar el pomer. I d'un salt va fer caure una poma. Quan la dragolina va agafar la poma, se la va menjar i al cap d'uns minuts la dragolina es va convertir en eriçó orellut. L'eriçó orellut va sentir molts sorolls pel bosc. El feien tremolar de por. De cop i volta, per defensar-se, es va fer una bola. Feia roncs, esbufecs i xiulets. De tanta por que tenia, es va fer de nit. I de dalt de tot d'un arbre va aparèixer un duc. L'eriçó estava sota el pomer fet una bola. I va arribar una Janeta. Vols que t'ajudi, va dir la Janeta? Sí, perquè jo sóc una dragolina i m'he menjat una poma daurada. M'he convertit en un eriçó orellut. La Janeta, amb un cop de cua, va aconseguir que caigués una poma i l'eriçó orellut se la va tornar a menjar.
Va tornar a ser una dragolina. El conill, la Janeta, el duc, la dragolina, l'esquirol van ser bons amics. Però a prop d'allà hi havia una guineu, un senglar, moltes formigues i orenetes voladores. Junts van fer un llarg viatge. Primer van anar a París i van veure tota la ciutat des de a dalt de la Torre Eiffel. I van menjar creps. El viatge va continuar cap a Itàlia. I allà van menjar pizza carbonara. I així de país en país. Per tota Europa. Fins que van retornar al pomer. Junts van construir una casa dins de l'arbre. Una casa per tots els animals. I van viure feliços i contents. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs, d'altres que són molt complicats. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs. Aquest és curt, però molt ben plantat. Salvem-nos de la sequera! Salvem-nos de la sequera! És el títol! És veritat! Va! Llegim-lo! Llegim-lo, sí. Hi havia una vegada un cocodril que estava molt trist, perquè vivia en un riu on no hi havia gaire aigua. El cocodril tenia dos amics. Un era un unicorn molt bonic i l'altre un dinosaure molt gran. Junts van decidir que ho havien de solucionar i van tenir una gran idea. Quan els peixos volaven i els ocells nadaven, en un món tan màgic que ningú pot imaginar, hi havia una bruixa. Però no era una bruixa dolenta, sinó que era molt bona i eixerida. Es deia Mia. Era la millor fent pocions i encanteris i fins i tot havia guanyat 32 vegades la cursa anual d'escombres. Però no tenia molts amics. Només un preciós gat amb una brillant lluna al front. Es deia Mitjanit. Un dia, la Mia es va adonar que li faltaven ingredients per una poció per ressuscitar una planta que era de la seva mare quan era viva. Mitjanit, ens falten ingredients per curar la planta de la mare. Tenim que anar al bosc a buscar-los. No et preocupis, Mitjanit. El bosc no té res de perillós. Va dir la Mia, no molt convençuda. En un obrir i tancar ulls, la Mia i en Mitjanit ja estaven davant del bosc. No et preocupis, Mitjanit. El bosc no té res de perillós. Va dir la Mia una altra vegada, però seguia sense estar convençuda. Quasi totes les bruixes i mags habitaven aquell bosc tan fosc i tenebrós. Tenien molts perills, però els records de la mare de la Mia eren més importants que qualsevol animal o monstre.
Després d'una estona caminant, van veure una casa bruta, antiga i lletja. Mitjanit, i si preguntem si podem passar la nit allà? Sé que no és molt bona idea, però si no, què fem? És tard, estic cansada. Vinga, anem. Dins de la casa vivien 3 bruixes molt dolentes. La més alta es deia Beatriu, la mitjana Emma i la més baixeta es deia Berta. I sempre es barallaven. Beatriu, tu ets la pitjor fent pocions. Va dir la Berta. I tu ets la pitjor fent encanteris. Berta, sempre que fas un encanteri, algú acaba amb la capa cremada. I tu, Beatriu, sempre que fas una poció, algú surt volant. La Mia va picar la porta. Les bruixes es van estranyar. Ningú mai venia a la seva casa, però van obrir. Bona nit, em dic Mia i aquest és el Mitjanit. Perdó per molestar-vos, però tenim fred i necessitem un lloc per passar la nit. Oh, doncs passeu, passeu. Jo em dic Emma. Què voleu, una mica de xocolata calenta? Oh sí, moltes gràcies. I també una mica per Mitjanit, sisplau. De cop i volta, la Mia es va sentir marejada i es va dormir profundament. Però al mitjanit, com no havia begut de la xocolata, no es va dormir, però ho va fer veure. S'han dormit. Va dir la Berta. Sí, i els ficarem en la nostra gàbia i que siguin els nostres esclaus. A mitjanit va despertar la Mia, però ja era una mica tard, perquè estaven dins d'una gàbia. Oh no, Mitjanit, ens han atrapat. Ara, què farem? Estem en un bon embolic. Les bruixes, en sentir que la Mia i en mitjanit s'havien despertat, van arribar patant-se de riure. Ara sereu els nostres esclaus. I si les ensenyem que on estan fent màgia? Sí, vinga, anem. Primer va sortir la Berta per fer una de les pocions més poderoses. I quan va acabar, tenia les mans verdes. Va córrer a la seva casa. I les seves amigues es van patar de riure. Després li tocava a la Beatriu, que va fer un encanteri, però de sobte la capa se li va començar a cremar. I immediatament la Berta va córrer a ajudar-la. Tranquil·la, Beatriu, jo t'ajudo. Però com l'aigua no funcionava, van tindre que córrer a casa seva. Després d'una estona, les bruixes van arribar molt sèries. Tenim un tracte per vosaltres, Va dir la Beatriu. Si ens ensenyeu màgia, us deixarem anar. Esteu d'acord? Sí, estem d'acord. Dies després, les bruixes ja eren expertes fent màgia. Ja havia acabat el seu tracte. Es va anar de casa seva sense els ingredients, perquè s'havia donat compte que els records de la seva mare estaven al seu cor. Els científics. Hi havia una vegada uns científics que es deien Ray i Martina i que vivien en una illa que es deia Illa de la Tortuga. Eren uns científics que tenien uns 30 anys i que investigaven una fórmula per fer més grans les coses. Un bon dia
van sortir a donar una volta per la selva i es van trobar a un tigre que es deia Tigri i a un camaleó que es deia Àlex i que estaven estirats, descansant en el sol. Es van apropar i els hi van dir si volien anar a viure amb ells. Com que els animals van acceptar, van marxar tots junts cap al laboratori. I els dos animals es van convertir en els ajudants dels científics. Ei, saps què són? Saps què són? Què? Són les lletres saltarines. Esclar! Les lletres saltarines. El meu amic porta un abric. La pista té bona vista. El corall de mar s'ha fet mal. La dansa de la balança em cansa. L'elefant porta un vestit molt elegant. A l'illa he trobat una faldilla i una forquilla. El gat es menja un gelat. En el pont hi ha un hort. El meu amic Ferran té un imant. Ha caigut una joguina a la piscina. Vaig a Kènia a buscar llenya. Amb la lupa em miro la pupa. He trencat l'anell amb el martell. Els personatges màgics. Paraules, paraules i més paraules van. No us havia vist. Em dic Adriana, soc filla única i visc a Londres, a una casa gran i moderna. Tinc els cabells castanys com els meus ulls marrons, curiositat per les paraules, m'encanta llegir i no m'agrada el bròquil. M'agrada bastant anar a l'escola, perquè allà tinc una amiga, l'Anna. Té els ulls blaus, unes ulleres fúcsies, els cabells rossos i li agrada portar faldilla o faldilla pantaló. Un dia normal vaig anar a l'escola i estant al pati li vaig dir a l'Anna: avui estava llegint a casa, com sempre, però no estaven els personatges dels llibres i no sé què fer. En aquell moment vàrem pensar i pensar i l'Anna va tenir una idea. Els ocells. Que trapella el pit roig, ballant damunt del meu estoig. Que contenta està la cuareta. S'ha fet amiga d'una oreneta. Que bufona la cotorra, passejant amb camisa i gorra. Que atrevida la cigonya, mai no té vergonya. Que valent el mussol, busca menjar tot sol. Aquí, sí. Els animals a l'espai. Fa molt temps hi havia un capibara, un panda, un pingüí, un koala, una guineu, un llop i un gat que vivien en un zoo de Tailàndia. Un dia van decidir escapar-se del zoo i l'amo els va començar a perseguir. Llavors es van amagar en un laboratori i van trobar una porta màgica. Van entrar per la porta màgica i van anar a parar a l'espai del futur. A l'espai del futur van trobar un forat negre. El forat negre els va xuclar i van trobar un alien que s'havia perdut. I els va dir: m'ajudeu a trobar la meva família? Els animals van dir que sí i van anar a parar a un laberint que era molt gran i es van perdre. Van seure en una rotllana i van decidir que no rendirien i que trobarien una solució. Així i tot, com que el laberint era enorme, van decidir separar-se i anar cadascú per un camí diferent per trobar la família de l'alien. Sí. Va, busca un altre. A veure què trobem. Un moment. A veure... Sí, a veure, un moment. Instruments. Toco el violí. I faig un rodolí. Toco la trompeta. Només una estoneta. Sento el so del piano. Mentre camino xino-xano. Sento de lluny l'acordió. I al meu gos li faig un petó. Em trobo uns cascadells. Voldria tocar amb ells. Em trobo una orquestra tocant. Que una harmonia m'està regalant. Aquesta és la meva poesia. Que he fet amb alegria. Va, busca un altre. Sí, espera.
Va, busca. Aquí, aquest. Ah, el jardí secret. Vet aquí una vegada una noia que es deia Camila. Tenia 10 anys, era la més alta del seu curs, portava ulleres i tenia la pell molt pàl·lida. Vivia en un petit poble d'Itàlia. Anava a una escola on no tenia amigues. Un nen de la seva classe li feia la vida impossible. Aquest nen es deia Nick. El Nick li feia de tot. Trencar-li l'estoig, vessar tota l'aigua al plat on menjava i moltes altres coses que feien que la Camila estigués trista. Un dia, caminant per casa seva, va veure una llum verda que venia de dins del seu armari de la roba. Va obrir la porta de l'armari i entre les samarretes va trobar una clau. Va agafar la clau i al mateix temps va aparèixer una porta amb pany a dins de l'armari. Va obrir la porta amb la clau que acabava de trobar i, per sort, la clau era la correcta. Sí, va girar la clau i quan va obrir la porta va aparèixer dins d'un jardí immens ple de plantes de tot tipus. Però la flor que més trobava per tots els costats i racons Era la rosa. esclar, tot el jardí era ple de roses. Busca. Sí, és que queda més. Sí, aquest. Sí. Contes en vers. El mirallet màgic. Vet aquí que una vegada hi havia un mirallet que vivia contra la paret. Dintre d'un gran i majestuós palauet. El futur d'una princesa prediu mentre la bruixa riu. A mesura que canta una cançó, tothom sent el so. El mirallet alça la veu per parlar de la Blancaneu. Ella és la més bonica i a la reina l'empipa. Sí, És veritat, la clar, Blancaneu, sí, amb exacte. la madrastra. Clar, sí. A veure. Començo jo. No, jo. Ja el tinc. Inseparables. Quan sóc a terra, els nens venen i m'agafen. Tots em volen i a mi m'encanta que això passi, perquè no puc estar quieta. Necessito moure'm, botar, volar, anar entre uns i altres. A casa sempre em treuen a fer partits al mig del passadís. Alguna vegada he trencat un vidre o he deixat la meva marca a la paret. Però és que no em puc aguantar les ganes de córrer i saltar. És impossible. Quan sortim al carrer, estic al fons d'una bossa que va rebent infinitat de xup. Ara jo. Acròbata amb teles. Al seu show hi ha de tot. El seu cos, més que un vol. Des de dalt, veu el món. I el seu cor és de foc. Amb la mà és un crac, amb el peu és un 10, amb el cos, en un fil, ell en si és el cel. I amb un bot ja està al circ. Jo, primera, no, espera, que jo, ja tinc. No, la guerra. Estimat diari, avui fa uns 3 anys que vaig començar a escriure. Així que et posaré en situació. Ara, el meu germà i jo som orfes i intentem sobreviure a les ruïnes de Can Vilamarí, on hi havíem viscut fins ara amb la nostra família. Estic molt inquieta. El meu germà ara té 19 anys i l'intenten portar al front de guerra per lluitar contra l'enemic. Silenciosament l'intento amagar per ajudar a evitar-li una situació molt perillosa. Nosaltres sabem qui està darrere de tot això, el capità Molenga, qui va ser el responsable d'arruïnar-nos la vida, fent esclatar aquesta maleïda guerra i robant la vida als nostres pares, enviant bombes arreu del país, tot i que desconeixem com ho deu fer, ja que va amb cadira de rodes i gairebé no es pot moure. La història del besavi. Quan jo era petit, era curiós, tafaner i una mica capsigrany, i un dia vaig preguntar als meus pares qui eren els meus avis. El pare em va contestar que la seva àvia es deia Maria i el seu avi Àngel, igual que ell, i per això li havien posat aquest nom.
A continuació, em va explicar que el seu avi va lluitar a la Guerra Civil Espanyola, que va durar 3 anys, del 36 al 39. El meu besavi Àngel el van enviar a fer front a l'exèrcit franquista. Va estar lluitant des de les trinxeres, i segur que us esteu preguntant què són les trinxeres. Doncs jo, igual, també em vaig preguntar el mateix. Les trinxeres són uns forats profunds que es fan a terra d'on els soldats disparen a l'enemic. I el meu besavi no va arribar a disparar mai, perquè no va voler posar fi a la vida de ningú. Clar. Mira, espera. Aquest és l'últim d'aquesta categoria, mira. La meva finestra. A casa meva tinc una finestra, amb els marges mal pintats. Té una forma una mica maldestra i els poms una mica oxidats. Però aquesta finestra té molta memòria, ja que ha viscut un tip d'històries. Algunes força tendres i altres acabades en cendres. Si t'asseus al seu ampit, pots veure amb claredat tots aquells moments que atentament ha presenciat. Com la gent fugia i com aconseguia retornar, com se separaven per tornar-se a retrobar. Les llàgrimes i els somriures, les empentes i les carícies. Ella tot ho va contemplar. Per molt atrotinada que estigui, a mi sempre m'agradarà. És la meva finestra, que ningú ho negui. I sempre ho serà. Ara jo, espera't. Aquest. Va. No, ja està. Sant Jordi. Un dimarts al matí vaig a donar un passeig fins al parc i paro davant la font a escoltar com cau l'aigua. De cop, escolto caure una poma del pomer. M'espanto. Agafo el llibre que porto i em poso a llegir, escoltant l'aigua que cau de la font. Vaig a fer esport a la piscina. Hi ha poca gent. Nedo i faig 10 piscines. Surto de l'aigua i vaig al vestuari. Em vesteixo i vaig cap a casa. Però aquesta vegada agafo l'autobús. Quan arribo a casa, obro la porta i no hi ha ningú. El servidor de la informàtica. La informàtica és la ciència del llenguatge de les màquines, que requereix força paciència i moltes hores de pràctica. Quan sóc davant la pantalla i m'endinso en la meva imaginació, crearia milers de jocs i tots serien de simulació. És tan fàcil comunicar-me amb ella que no he pas de fingir ni interpretar les seves paraules. Tot és tan concret i objectiu que la ment es relaxa. Tindria tanta producció i amb tant d'afany treballaria que amb els fruits obtinguts la meva vida se solucionaria. El secret de Cruany. En un temps de guerra i conflicte, un soldat de la ciutat de Cruany havia demostrat ser el més valent de tota la guàrdia. Però ell només volia pau i tranquil·litat. Cada dia, el soldat patrullava pel mateix tram de muralla i s'enfrontava a exèrcit enemics i bandes de mercenaris que intentaven penetrar la ciutat. Ell la defensava del caos com podia. No sempre havia estat un soldat valent. El dia que les guerres van esclatar, ell vivia amb la seva família en una casa de camp petita, però molt acollidora. S'encarregava dels seus conreus de blat, en feia farina i anava a vendre-la al mercat de Cruany per alimentar els 7 fills i la seva dona. Quan van arribar els primers mercenaris, aquella vida es va acabar i va entrar a la guàrdia de la ciutat. Qui sóc? Quan penso en qui vaig ser, no em reconec a mi mateix. La meva ment ja no és veu de l'esperança. Amb el meu passat ja no tinc cap semblança.
Però avui ploro a les galtes. Per a què recordar el que vaig ser? Avui estic sol, demà també. L'ombra és ara el que em vesteix. Quan em miren sense veure'm, amago la veritat. Jo no tinc res a perdre, però tampoc res a guanyar. No val la pena aixecar-se, si al caure estàs igual. El món en el qual creia, la realitat que s'ha esfumat. La foscor imposada. Era una nit freda d'hivern. Els núvols penjaven del cel gris que s'estenia sobre l'horitzó com una manta delicada. Era una nit trista i silenciosa. Només es podien distingir els llunyans sons de les poques gotes que encara queien a la teulada, ja que l'habitació d'en William estava situada a dalt de tot de l'edifici. Estirat al llit, en William intentava agafar el son, però no ho aconseguia. No podia evitar pensar tota l'estona en aquella escletxa que s'havia format a la biblioteca a causa de la tempesta. Creia que havia sigut la tempesta més forta que havia presenciat fins al moment. La pluja havia tingut una força devastadora. El soroll dels trons retronaven en l'aire amb una melodia apocalíptica. En William estava molt neguitós. Els núvols deserts. Obro els ulls, miro el cel, i els núvols ja no ploren com en aquell temps. Una ànima camina pels jardins de les fonts. Aquesta s'estremeix i demana ajuda per guarir els seus dolors. Arrossega els peus per camins estrets. Tot està escardat. Ja no hi ha fe. Però en el seu batec emergeix una insistència que l'anima a seguir endavant amb forta resistència. Ella té un somni que anhela amb tot desig, omplir els llacs amb les seves llàgrimes de felicitat, però només ho pot aconseguir si treballa de nit i de dia, i així tot el terra haurà florit. Recomençar. El gebre i la foscor imminent arribaren i les cares desapareixien. Com podré superar aquest buit que sento dins meu? No puc dormir, ni tan sols tancar les parpelles. Em tormenta el que pot passar. Fa temps que sento els Nadals buits, amb la mateixa olor de brou acabat de fer amunt i avall del carreró. Rialles que ressonen entre les muralles de la ciutat. I sovint em pregunto quan em sentiré estimat. Cada dia és una nova vivència. Amb una mica de sort, cares de nadons passen per davant meu mostrant innocència. Podria dir que són els únics que es fixen en mi. I de tant en tant em regalen una rialla que, tot i que per ells sigui insignificant, a mi m'omple de dignitat. El gegant famolenc? El gegant famolenc. Hi havia una vegada un gegant, un pèl brut i poc elegant, que tot i ser bo i eixerit, un tros de pa i divertit, el seu aspecte no afavoria crear la impressió que es mereixia. I és que li faltaven algunes dents i tenia els peus molt pudents i a més era bastant lletjot, gros, allargat com un calçot, però el seu aspecte no treia que fos la mar d'amable i graciós. Molt bé, sí. Pluja d'estrelles. Pluja d'estrelles. A una tribu de Taiwan existeix una tradició que ha perdurat en la història des de fa generacions incomptables.
Diuen que si a la pluja d'estrelles de la nit del 27 de maig n'aconsegueixes atrapar una amb les teves pròpies mans, podràs allargar la vida de la persona que vulguis. En Pau, que feia 6 anys la propera tardor, havia sentit a parlar-ne al poble i havia pactat amb la seva àvia que aquell any, per primera vegada, podien anar-hi plegats, ja que era prou gran com per viure la preciosa tradició. Igualment, aquesta no era l'única raó per la qual hi anaven. En Pau li havien diagnosticat una malaltia degenerativa 2 mesos enrere i necessitava atrapar una estrella per poder allargar, ni que fos una mica, la seva vida. Sota la masca del somriure avariciós. Que bonic i que curiós aquest país si no fos que per dins és tot ronyós i el sistema és un esbós. Les lleis són decoració, les obeeixes o no. Si fas qualsevol acció pots acabar a la presó. Els drets són per fer callar, sense poder-se acatar. La política és pactar, però jo no tinc menjar. Les sabates vermelles? Les sabates vermelles. Mires la fotografia que t'ensenyo. Una nena a dalt de tot d'un tobogan verd, sota del qual una dona gran l'espera amb els braços oberts. Mires la fotografia, però no la veus. Els teus ulls, desenfocats, com si estiguessin coberts d'una boira espessa, passen de llarg i s'aturen sense centrar-se en cap objecte en particular. No sé si m'has sentit o si m'has entès. No crec que te'n recordis. Porto les sabates. És estrany sentir la melodia dels teus passos quan camino. Fins i tot m'he girat més d'una vegada buscant l'origen del so, però sé que és irracional, perquè no és possible que hi siguis. Antònia, mira-la nàixer, aquesta, com una formigueta empeny sa geosfera, vas dir-me. La meva veu, amb pretensions esquives, sonava mentre les plantes verdes escanyaven els teus dits mullats. És trist. El narcís només es despulla quan capta un sol dissident, amagat dins els nígols. Un cop més, la pretesa sordesa trontollava al teu voltant i t'oferíem seure a taula. Ada! Ei! Què? Ja hem acabat. Un moment, jo no, em queda poquíssim. Val, doncs, espera, també em poso a llegir. Ja estem? Sí, Els hem fet tots? Tots. Uau! tots. N'hi havia moltíssims, Sí, i tots eren fantàstics. la veritat és que sí. Espero que tinguin molta sort. Sí, que els hi vagi molt bé. N'hi ha alguns que van a Barcelona. Sí, alguns sí, alguns no, però és que tots han sigut fantàstics. Jo això que llegeixo és xulíssim, eh? Sí, a mi també m'agrada molt. Segur que aquests joves i infants acabaran així, llegint i escrivint tan bé com els nostres autors. I tant.